Quin és el camí per arribar al cim? Els diferents escolans de Barcelona ho han descobert de la forma més divertida, amb una gincama. Aquest any el lema és Farem junts el camí. Es tracta d'anar portant els nens fent el camí que passem per diverses etapes, el baptisme, la crida als deixebles i les tentacions, i al final un discurs de Jesús. És fer veure als nens que tots estan cridats a ser sants. Una aigua que simbolitza el baptisme, o un foc que recorda la confirmació. Diferents jocs per poder descobrir el poder dels sagraments. Sobretot a descobrir la gràcia de compartir junts la fe. No és tant formació, sinó que és més la vivència cristiana, no? Un bon escolar és un bon cristià, no? Un cristià que viu la fe, que la comparteix, que ajuda els altres, que es preocupa, no? Perquè estima Jesús, estima també els altres. Moltes vegades se'ns prohibeix cridar. Doncs aquest cop s'han pogut saltar la norma. Mentre un equip intentava comunicar una frase a un company, al contrari, es deixava la veu perquè no arribés. Una manera de simbolitzar les pedres que el dimoni ens posa amb les tentacions. Bueno, a mí me ha gustado todo, sobre todo el de los vasos de agua. Yo tenía ganas de venir a conocer a más gentes y de otras iglesias y a jugar un poco y a divertirme. Corre, cridar, cantar, ballar i passar-s'ho bé. Una forma per apropar els més menuts a la recepta de la salvació. De la terra al cel. Al final, han acabat descobrint quins són els elements essencials per pujar dalt del regne, als sagraments.